del terra fa al voltant d'un any, que consistia simplement en agarrar un dels solars que n'hi ha al barri, que era antigament horta de Benimaclet i que en el projecte especulatiu de la Ronda Nord havien esdevingut un solar, com ha passat al País Valencià en molts altres projectes especulatius, un solar que anava destinat a ser un jardí i a construccions, etc., però com que no n'hi havia diners, se va quedar un solar, ple d'escombraria. L'any passat va sorgir la idea de crear uns horts ecològics allà, que a més foren veïnals, és a dir, que foren els mateixos veïns qui s'encarregara d'ells. Se va plantejar públicament i va haver una assemblea en la que se convidava tota la gent del barri i doncs sorgirem 60, no sé com denominar-ho, perquè estan dividits per parcel·les, els horts, sorgiren 60 grups, sigui a nivell individual, sigui a nivell col·lectiu, perquè n'hi ha famílies, n'hi ha l'escola, per exemple, té una parcel·la, els col·lectius com nosaltres també en tenen, després n'hi ha gent a nivell individual que vol donar-li un ús d'autoconsum. I aquest projecte entronca en el fet que el terreny era propietat del BBVA, del banc. Des d'un principi se planteja el fet de negociar una cessió del terreny, ja que nosaltres el que estàvem plantejant era netejar el seu solar i donar-li vida. I en principi no hi hagueren problemes fins que començaren realment els treballs de camp, en els que fa un parell de setmanes el banc va ballar tot el terreny, va ficar un guarda de seguretat durant 24 hores i va tirar totes les escombraries que nosaltres havíem netejat, gastant-nos 6.000 euros, les van tornar a tirar dins dels camps perquè no poden treballar. I la resposta del barri, que per a nosaltres com sempre és exemplar, va ser el dissabte següent d'organitzar una manifestació denunciant aquest fet, anant als camps, trencant les valles que ens havien ficat, a més com a gest simbòlic, vosaltres tanqueu els nostres somnis, nosaltres els obrim, i començant a treballar. I sabem que és una lluita que serà llarga perquè el dia següent el banc va tornar a ballar, estan gastant-se diners en algo que era un solar buit, però sabem que nosaltres estarem fins que ho aconseguim, perquè el barri de Benimaclet actualment, per la vida que té, el que sí que té clar és que és un barri combatiu i amb ganes de donar guerra. I vos ho dia també, us explicava com a exemple un poc del que s'ha anat aconseguint en Benimaclet i d'alguna del que nosaltres sentim partíceps i responsables. Quan nosaltres vam començar era un barri on no n'hi havia res, més que les coses dels... És un barri on també viuen molts estudiants i evidentment sempre havia hagut gent del rotllete i tal, i que es manejava i això, però no n'hi havia hagut vida de barri associatiu i cooperatiu, és una realitat. I nosaltres creiem que també som molt responsables d'haver participat de la creació de tot això. I si vos ho dic és perquè considero que tots els nostres projectes cooperatius, i sobretot els que tenen, com diu el títol d'esta xerrada, sobretot els que tenen especial sensibilitat local, crec que hem de fer un esforç per convertir allò que sempre diguem que són alternatives o projectes que són tot utòpic, etc., demostrar el que nosaltres ja sabem, que no és cert, que no és que així no n'hi ha res d'utòpic ni tan sols d'alternatiu, perquè el que som és realitats. I més en una situació, en una societat que cada vegada ens obliga més a nivell laboral, a nivell social, a nivell inclús familiar, de les relacions, etc., ens obliguen cada vegada a viure sota els paràmetres d'agressivitat, d'insociabilitat, etc. I nosaltres, jo crec que el nostre paper també està just al contrari, en demostrar mitjançant els nostres projectes que n'hi ha una altra forma de fer les coses, n'hi ha una altra forma de treballar, n'hi ha una altra forma de relacionar-se, n'hi ha una altra forma d'entendre el món que ens envolta i que a més ho estem fent, no només som paraules, sinó que ho estem fent en el nostre treball dia a dia. Jo crec que aquest és el valor que han de tindre els nostres projectes cooperatius i per a nosaltres és demostrar que és possible viure d'aquesta manera, viure i sobreviure d'aquesta manera i que cada vegada som més gent que ho anem a fer i que ho estem fent i que a més ja no estem només denunciant, anant a la contra, etc., sinó que estem sent capaços d'algo molt important que és construir.
Ser capaços de generar un discurs alternatiu, generar propostes i que aquestes propostes fer-les realitats. Construir, que és una cosa que per a nosaltres va ser molt important. I ja està, després si vulgueu començar. Per seguir un poquet en el gremi, no? Bueno, soc Nicolás, soc de Vandalba, soc de la Cogulla de Beca. Potser és del pol opost de Benimaclet, del País Valencià, Vandalba. Tenim l'altra realitat, no? Nosaltres tenim un restaurant, o jo tinc un restaurant, familiarment l'he tingut sempre i ara, doncs, quan va sorgir la possibilitat de participar en les activitats de la cooperativa, de les jornades cooperativistes, nosaltres estem en un procés ara un poc de dissolució de cooperativa. Llavors jo vinc a ficar contrapunt. Jo ja he participat en diverses cooperatives, esta és la tercera en la que estic, soc molt jovenet, però ja n'he passat unes quantes. I en esta no ens ha eixit bé i estem, diguem, obrint altres camins. Jo crec que sí, que si se pot. Vam decidir vindre perquè, no sé, era economia social i cooperativisme. Nosaltres, jo seguís fent economia social. Estem molt enfocats a producte local, tenim el restaurant, el projecte és més obert, està obert a l'agroecologia, tenim animals, tenim terra, la idea és portar-ho a cap tot, o sigui, a poc aconseguir abastir-nos tot en la nostra terra, en agricultura ecològica, o almenys al centre al voltant. I també el projecte té una part de... Realment, quan he vist la nevera, quan he vist la vostra projecció, tenim una part de restaurant, tenim una part d'espai cultural, tenim una altra part de tendeta, de productes locals, de productes de solidaritat, diguem, internacional. I sí, estem vinculats també al moviment Slow Food, som socis, som quilòmetre, se diu restaurant quilòmetre zero, és la gent que gastem tot el producte de menys de 50 quilòmetres i intentem, diguem que, productes autòctons que estan desapareixent perquè són poc rentables o perquè són poc comercials, que no se paguen, per mantenir un poc la biodiversitat. Per lo dia, per lo de cooperativisme. Jo sempre quan he treballat en cooperativa i ha funcionat, la veritat és que és el més satisfactori de tot. No hi ha un altre tipus de feina que pugui omplir tot l'any i que pugui ser tan productiu, jo crec. El que passa és que són relacions personals, relacions humanes, i això és... Quan ho mescles en el capitalisme, quan ho mescles en l'estrès de tindre unes necessitats, quan ho mescles en feines dures, és una miqueta difícil de portar. Seguís pensant que és la millor forma de treballar en cooperativa. Seguim sent cooperativa de treball social, de fet, jurídicament, i la idea és seguir-ho. No sabem encara molt bé com ho farem, però no sé. Què més que vos conto del restaurant? És que realment, com ja veig que tenc que es conec, és com dir un poc, si ja ho sabeu, no? Però no és veritat que hi ha gent que no mos coneixen. El restaurant és un restaurant familiar, està en el camp, familiar en el sentit que era de la meva família, després ho vam agarrar nosaltres, vam tindre un projecte, un altre món, una altra època, érem molt joves, la primera cooperativa, treballàvem molt, guanyàvem poc i fèiem molta festa i era molt raro. No sé com vam estar 3 anys, no sé com vam fer. Després vam tancar, també relacions, més que res per relacions personals, no sé, unes coses, però... I ara tenim un altre projecte més gran, més ambiciós. Vam fer una reforma, un criteris de bioconstrucció, vam fer moltes coses a mà, el projecte molt ambiciós, el local està allí, és molt bonic i està fet molt bé. I el component responsable, de consum responsable, està des del principi. Està allí i és el que ens envolta, el que ens fa tirar endavant, perquè és l'única forma de tindre un treball digne per a mi.